Benvinguts i benvingudes al programa Vallès. Avui entrevistem la Dolors Conde, alcaldessa de Castellbisbal. Ella es defineix en tres paraules al seu Twitter: socialista, feminista i mare. I destaca aquesta frase: l'èxit de la vida no està en vèncer sempre, sinó en no rendir-se mai. Està casada, té una filla de 3 anys, és administrativa de professió i actualment s'està preparant per ser tècnica d'educació. Vinculada des de l'any 1997 al PSC, la seva passió és la política. Va ser alcaldessa ja de Castellbisbal durant el mandat de l'any 2007 al 2011 i ara, des de fa només un parell de setmanes, ha tornat a agafar el relleu a l'alcaldia i l'ha agafat el relleu a la convergent Conchi Llurba, després d'haver-ho pactat CiU i PSC el gener de l'any passat. Benvinguda al nostre programa, Dolors. Moltes gràcies. Bé, d'on neix aquesta passió per la política? És a dir, què és el que encén aquesta guspira que et fa estar, doncs, 4 anys com a alcaldessa, després un temps també a l'oposició i ara tornar a reprendre el treball des de l'alcaldia? Bueno, això ve de molt enllà, de molta tradició familiar. La meva àvia materna era molt socialista i una mica, doncs, és la que sempre d'una certa manera explicava moltes coses de la seva època quan ho van passar malament, època franquista, i totes aquestes històries. I ella sempre deia que si vols, amb voluntat, pots canviar moltes coses, no? El meu pare estava vinculat al PSC de Castellbisbal i doncs és una mica... O sigui, ja venien els gens, això, sí, eh? Sí. Una sí, mica sí. Ja per... A casa meva la política es viu d'una manera... Bueno, intensa. Intensa, sí. Molt bé. Vostè havia jugat a futbol, futbol sala, sí. Durant uns anys, després també va ser entrenadora vinculada, sí, al club de Castellbisbal. De quina manera creu que això també l'ha ajudat en la tasca de política o d'alguna manera l'ajuda també, no?, en el dia a dia de la política? Bueno, jo crec que a l'hora de formar equip, de fer equip, d'intentar doncs, aconseguir una fita tots plegats, doncs això jo crec que en certa manera m'ha ajudat. No? Jo vaig ser, la meva etapa d'entrenadora, doncs, portava nenes petites, no? Després quan van passar ja a ser més sèniors ja, jo ho vaig deixar perquè ho compaginava amb la política i, doncs, i amb la feina i tot això era una mica més complicat. Però jo crec que el fet de fer equip, de fer pinya, d'intentar tenir objectius comuns, jo crec que això és una part positiva que he après de l'esport. I que després es pot aplicar, no? Sí, també, sí. En el dia a dia. En l'acte d'investidura com a alcaldessa, l'anterior alcaldessa deia de vostè que és una persona amb un gran sentit democràtic i que això farà que sigui un relleu molt integrat. Això serà així? És a dir, es notaran els canvis d'una alcaldessa a l'altra a l'hora d'això, del dia a dia, també? Home, canvis segur que es noten, perquè l'anterior alcaldessa i jo, doncs, som persones molt diferents, amb estils diferents, però amb el que sí no es notarà és amb la finalitat del per què estem a on estem, no? És a dir, nosaltres amb Convergència, doncs, evidentment, ideològicament, a nivell de país ens separa moltes coses, però a nivell municipal, a nivell de poble, no ens costa. No ens costa posar-vos d'acord. No, no. Mm-hmm. Tenim la veritat és que tenim un interès amb una finalitat molt, molt clara i és intentar, doncs, fer de Castellbisbal, doncs, un poble millor, no? I això ho tenim molt clar. Molt bé. Si et sembla, veiem ara unes imatges que han preparat els nostres companys de Canal Terrassa sobre Castellbisbal. Molt bé. Amb 31 quilòmetres quadrats d'extensió, Castellbisbal està situat a l'extrem sud-oest del Vallès Occidental. El seu terme municipal, molt abrupte, ha facilitat en les darreres dècades l'aparició de nuclis de població i polígons industrials dispersos. Castellbisbal limita amb 4 municipis del Baix Llobregat i amb només 2 del Vallès. Es reparteix amb Martorell els accessos del Pont del Diable, un pont gòtic sobre base romana construït sobre el riu Llobregat. Aquest viaducte, que formava part de la Via Augusta Romana, uneix les dues comarques. Castellbisbal té un passat eminentment agrícola fins ben entrada a la segona meitat del segle XX. Amb la industrialització als anys 60,
comença a rebre immigrants espanyols a la recerca de feina. En aquests 50 anys, la població s'ha multiplicat per 8 i en els 15 darrers s'ha doblat. Avui hi viuen més de 12.000 castellbisbalencs. El municipi manté l'activitat industrial i compta amb una desena de polígons industrials plens d'activitat gràcies a la proximitat de les autopistes AP2 i A2 als peus del seu terme. El passat agrícola de Castellbisbal és perceptible encara avui gràcies al Museu de la Pagesia en marxa des de fa 20 anys. Hi ha exposades eines del camp, estris casolans, fotografies i records personals que volen transmetre a les futures generacions com es treballava la terra i com es vivia el món rural. L'església parroquial dedicada a Sant Vicenç, patró del municipi, construïda a finals del segle XVI, rep les influències dels estils gòtic i neoclàssic. Pel dia del Sant Patró, el 22 de gener, Castellbisbal celebra la Festa Major d'hivern. La d'estiu, pels vols del 20 d'agost, recordant l'arribada d'aigua i llum al municipi l'any 1911. També té valor històric l'ermita del Castell, antiga església parroquial. L'Ajuntament de Castellbisbal té 6 regidors del PSC, 5 d'Alternativa per Castellbisbal, 4 de CiU i 2 del PP. Des de fa 2 setmanes, i fruit del pacte de govern entre Convergència i Unió i el PSC, l'alcaldessa és la socialista Dolors Conde, que ja va estar al càrrec entre el 2007 i el 2011. És el segon govern del mandat, després dels 8 primers mesos, amb un acord entre CiU i Alternativa. Doncs continuem l'entrevista i ara doncs, tractant temes de, ben bé del municipi de Castellbisbal. Quines són les preocupacions de l'alcaldessa de Castellbisbal i, per tant, les seves prioritats per aquests 2 anys que resten de mandat? Bueno, les meves prioritats, quan vaig dir el discurs d'investidura, són l'ocupació, potenciar l'atenció a les persones, a serveis socials, una fiscalitat més justa i l'habitatge social. En temes d'ocupació volem posar en marxa plans d'ocupació amb recursos municipals per intentar doncs, aquestes 944 persones que tenim al municipi doncs, intentar ajudar-les. Fiscalitat més justa volem intentar posar en marxa a través de bonificacions, de l'IBI, per persones amb problemes, amb pocs recursos. L'habitatge social, doncs, volem potenciar-ho, volem iniciar-ho perquè encara no disposem d'habitatge social a Castellbisbal. I en definitiva, el que volem és intentar que no deixar a ningú al camí i intentar que doncs tothom pugui sortir de la crisi. Uh-huh. Precisament en un moment en el que cal crear llocs de treball més que mai, sí. De quina manera l'Ajuntament dona suport a les empreses per tal que elles també puguin crear aquests llocs de treball? Bueno, en aquest mandat hem creat l'Oficina d'Atenció a l'Empresa i aquí el que intentem és, a través de la... O sigui, que l'administració sigui més pròxima, finestreta única, agilitzar tràmits... Amb aquesta oficina també intentem doncs, que les empreses siguin més competitives i que el nostre municipi sigui atractiu perquè les empreses es puguin implantar. Per tant, aquesta és la iniciativa que des de fa uns mesos doncs, l'estem treballant i penso que... Perquè clar, aquesta és una queixa dels empresaris, sí. No? Com costa engegar un negoci? Quantes traves? Quants pals a les rodes? No? És a dir, facilitar... Clar, hi ha hagut un canvi de mentalitat, hi ha hagut un canvi de mentalitat i jo crec que les administracions tenim clar que ens hem de posar al costat de les empreses i intentar, doncs, perquè són el fons de la creació d'ocupació i per tant nosaltres el que estem intentant és ajudar-les i posar-nos al costat. Uh-huh. Ocupació i formació també van íntimament relacionades. Creu que s'estan fent bé les coses en aquest sentit? És a dir, la formació està en coherència amb les exigències dels llocs de treball i l'Ajuntament quin paper hi juga amb tot això? Evidentment no està en coherència, eh? Però això passa des de fa molts anys. Jo crec que és una problemàtica des de fa... S'ha de fer un bon estudi d'això. Exacte. Nosaltres, els ajuntaments, no tenim competències... Qui té les competències és la Generalitat, però tot i així, parlo per Castellbisbal, amb molta voluntat destinem recursos de municipals per intentar donar resposta a aquelles demandes que ens demanen
les empreses, és a dir, les necessitats de les empreses a través dels cursos de formació. I és el que intentem fer a través dels cursos de formació. Però sí que és un debat que algun dia ens haurem de posar, però... Sí, sí. Per exemple, aquest curs de sociosanitari, no? que vosaltres doncs, també heu tret aquesta primera fornada, diguéssim, d'alumnes i que tenen feina. Tenen feina, que això sí, és... Sí, sí, sí. Mira, doncs, aquest curs, no sé si eren 12 o 13 persones les que van cursar, i d'aquestes 13 persones, aproximadament, t'ho dic de memòria, però em sembla que van ser 4 o 5 persones que tenen feina. Que ja van sortir, diguéssim, formades i cap a un lloc de treball. El mateix ens ha passat amb l'operari de magatzem o el de logística. Intentem adaptar-ho. Evidentment no és suficient, però és el que a nivell municipal és de moment el que podem fins oferir. Fins on podeu arribar. Sí. El Fons Social d'Habitatges, que comentaves que també és un altre tema preocupant per vosaltres, té com a objectiu garantir que les famílies desallotjades per un procés d'execució hipotecària pugui accedir a un lloguer social. De quina manera s'involucra Castellbisbal amb aquesta iniciativa concreta? Bueno, Castellbisbal, haig de dir que no és un... com altres municipis que tenen aquesta problemàtica dels desahucis, no és un municipi on tinguem molts casos. Però sí que nosaltres des de fa uns anys tenim el servei d'habitatge, que era un servei que estava molt encaminat cap a joves, però que d'uns anys cap aquí s'ha doncs, reconvertit en habitatge social. I aquest mandat també hem posat en marxa des de la regidoria d'habitatge el servei d'intermediació hipotecària. Són 43 casos, no fa ni un any que està en marxa aquest servei, i són 43 casos els que hem atès ja en aquesta oficina. I el que fem és intentar fer l'acompanyament i en el cas de que ens trobéssim que hi ha alguna família que arribés al desahuci, doncs a través de l'oficina de lloguer doncs intentar doncs, oferir solucions. No? La policia local reforça el servei d'atenció a la víctima de violència de gènere. Això es podria ser un titular. Això sembla una bona notícia perquè ofereix seguretat, però d'altra banda és una mala notícia perquè això vol dir que hi ha un increment de casos de maltractament. Quin és el protocol que segueix la policia en casos com aquests? Nosaltres tenim el Servei d'Atenció a la Víctima, el GAP, on estan implicats diferents agents, és a dir, policia municipal, tècnics de serveis socials, personal del CAP, i el que intentem és, a través de la denúncia, doncs, fer l'acompanyament de la víctima en tot el procés, que dura. Doncs, si realment arriba la denúncia, moltes vegades no arriba o es tiren enrere... Però bueno, és un dels serveis que, sincerament, m'agradaria no tenir. Això no tenir, que voldria dir que no el necessitem. Però sí que funciona molt bé, els professionals són molt bons professionals i estan molt ben coordinats i, per tant, doncs, intentem també apaivagar una mica aquesta... És important que la persona que pateix això pugui veure una cara amable i se senti acompanyada. I sobretot no se senti sola i donar-li aquest recolzament en aquests moments que són complicats. Clar, és important que hi hagi gent formada no? específicament en aquests temes. La prevenció, tant pel que fa... precisament a violència de gènere o també en temes de drogues, són tasques molt importants, jo penso, a realitzar amb els joves. En aquesta mateixa televisió hi hem fet molt esment amb aquests temes. Quina és la feina que fa la regidoria vostra de benestar social respecte a aquests temes de prevenció? Bueno, en temes de drogues tenim el Pla Turó, i és un pla on estan implicats també diferents agents, regidoria de joventut, serveis socials, el CAP, policia... I sobretot el que intentem és, a través de xerrades, als instituts, fer molta prevenció. Això és el que intentem. Hem de treballar sobretot des de la base, que és on s'inicien els problemes, i amb aquesta implicació de tots els agents doncs, intentem això. No? Doncs, sobretot als instituts.
que fem xerrades, i moltes vegades amb temes de drogues i tot això, doncs tenen una bona resposta i una bona acollida. Llegir alguna impressió d'algunes mares, no?, de fills que tenen preadolescents, o sigui, ja ni adolescents, i deien la importància de començar molt aviat a parlar amb els seus fills d'aquests temes, no?, i que trobaven que era molt interessant la iniciativa des de benestar social. A més, he dit instituts, però jo crec que comencem molt abans, eh? És a dir, a primària ja es comencen a fer aquest tipus de xerrades i a través d'aquestes xerrades és on es pot fer la prevenció. Un tema que jo llenço així, que és un tema complicat, amb tantes retallades en sanitat, vosaltres doncs, les heu patit en el tema de les urgències del CAP 24 hores. Es podrà reobrir? Bueno, nosaltres ho intentarem, no deixarem de lluitar. Aquest tema és un tema amb el que personalment jo i els regidors del PSC hem estat molt implicats des del principi. Soc assistent habitual de les assemblees de la plataforma. De fet, jo em considero un membre més de la plataforma. I usuària, també. I usuària. I doncs a través del grup parlamentari del PSC doncs, hem engegat una sèrie de preguntes al conseller, d'iniciatives parlamentàries que estem esperant respostes. Es van aturar perquè van haver-hi les eleccions i tot això, però bueno, nosaltres continuarem lluitant perquè es reobri el servei. Parlàvem abans, no?, de començar l'entrevista, no?, que hem de pensar en parèntesis, no?, en que aquests temes, doncs bueno, un cop puguem sortir-ne, doncs, tornar a reobrir portes i bueno, continuar serveis. No? Sí, jo crec, i ho vaig dir en el meu discurs d'investidura, i així ho sento, i de fet, una de les àrees que porto com a educació o ocupació, jo penso que els alcaldes, les alcaldesses, hem d'anar allà on calgui per intentar que aquests serveis no es perdin. I que, en definitiva, són serveis que no són una necessitat, són un dret. I, per tant, s'han de mantenir. Lluitar pels drets. Un tema polèmic a Castellbisbal és la construcció de l'abocador de Can Balasc. Tot i que estaria situat en el terme municipal de Rubí, a vosaltres us afectaria molt a prop del centre i també a prop d'una urbanització que es diu Can Campanyà. Com estan les coses en aquest moment? Sí, ho has dit bé, tot i que és al municipi de Rubí, però sí que està a 900 metres... Clar, us afecta més a vosaltres, esteu vosaltres. Hi ha una altra, també, hi ha una altra urbanització a Rubí que també està molt a prop, però nosaltres està a 900 metres. Això actualment està en procés d'aprovació a la Generalitat i nosaltres hem fet, com a Ajuntament, hem fet al·legacions amb els veïns, vam fer una comissió política a Castellbisbal amb l'associació de veïns i hem fet una sèrie de delegacions. Sabem que hi ha una sentència, sabem que aquest abocador doncs, probablement acabarà obrint, però nosaltres el que demanem és que es faci, hi hagi una vigilància i que es facin les coses bé. Es facin les coses bé. Evidentment, nosaltres el que intentarem és que no es posi. Estèticament també és una mossegada a la muntanya, eh? Bastant, oi? Bastant. A més, ja tenim l'experiència de Can Carreres i la gestió no ha sigut gens bona. I per tant, nosaltres el que intentarem, com a Ajuntament de Castellbisbal, a través de les al·legacions i on calgui, és una mica com el CAP i com l'educació, doncs intentarem doncs, que no es faci. Pensem que no és el lloc ideal. No és el lloc ideal. Tant a prop de les vivendes pot provocar moltes molèsties, dolors, i no és el lloc idoni. La Diputació està estudiant també l'arc romà que sosté el Pont del Diable, que us uneix amb Martorell, no? I que tan acostumats estem a veure quan anem de pas. El deteriorament és important. Com està? O sigui, s'arribarà a restaurar aquest pont emblemàtic? Jo crec que sí. De fet, la Diputació està... Crec que, si no han començat, estan a punt de començar a fer la restauració. I jo des d'aquí reivindico la nostra meitat de Castellbisbal, perquè aquest pont sempre ha estat molt associat a Martorell. Però, bueno, nosaltres estem... Aquest any, precisament, a Castellbisbal celebrem l'any del patrimoni.
Tenim moltes peces patrimonials i arquitectòniques que són una meravella, aquesta és una d'elles, el Pont del Diable. Tenim també la Torre Fossada, l'Ermita de Sant Joan, tenim diverses peces que es consideren amb un valor impagable. I jo espero que puguem fer aquesta restauració i que puguem conservar aquest arc, perquè bueno, és diguem que és la part més emblemàtica del uh-huh. pont. I el deteriorament començava a ser bastant evident. Sí, sí, sí. Uh-huh. Sí, perquè bueno, durant molts anys sí que és veritat que la part de Castellbisbal no s'ha mantingut o no s'ha potenciat, i a partir del 2007 sí que vam posar... Diguem que vam tornar a posar el catàleg del patrimoni al pont, a la meitat del pont, i bueno, estem intentant doncs, això, conservar-lo i que no caigui. Molt bé, parlem ara del Vallès en general. Què creu vostè que aporta Castellbisbal al Vallès Occidental? Bueno, a part del teixit industrial que tenim, que és molt potent, tenim 8 polígons industrials i per tant jo crec que això per potenciar econòmicament el territori és molt important. Bueno, ho hem vist a les imatges, l'entorn natural que té és magnífic i per tant doncs, tot i que toquem més al baix, però jo sempre reivindico que som del Vallès Occidental. I per tant, jo crec que amb el tema industrial Castellbisbal és molt potent a la comarca. Mm-hmm. És la seva gran aportació. Sí. Creu que es fa tot el possible això per crear les relacions productives a nivell econòmic, a nivell comercial, laboral, social, fins i tot d'aportació de bones pràctiques, és a dir, idees compartides entre els diferents municipis del Vallès Occidental, o potser ens falta un sentiment de pertinença a la comarca? Aquesta és una pregunta que faig a tots els alcaldes que passen per aquest programa. Home, tot és millorable, eh? I jo penso que sí, que es podria potenciar molt més, perquè de fet nosaltres, Castellbisbal, tot i que som del Vallès Occidental, les comunicacions les tenim totes mirant cap al baix. Vull dir, aquí això és un plantejament que tots plegats ens hauríem de fer, fins i tot les connexions cap a l'Hospital de Terrassa, que és el nostre hospital de referència, estan molt limitades, no? Uh-huh. Jo penso que sí que no hi ha aquest sentiment de pertanyença de comarca, però tot és posar-s'hi, tot és posar-s'hi i treballar-ho. Mm-hmm. Quines són les, diguéssim, les experiències o bones pràctiques que tu creus que podríeu exportar com a municipi? És a dir, de les coses bones de Castellbisbal, què ens oferiríeu a la resta del Vallès? Bueno, sobretot l'entorn. L'entorn, la ruta gastronòmica que tenim a Castellbisbal, que tenim uns restaurants magnífics. És que a vegades està tan a prop, no ens acabem de conèixer. Sí, sí, passa, de vegades. Tenim uns restaurants amb menjar casolà i català boníssim, o sigui que jo ho recomano moltíssim. I sobretot l'entorn natural que tenim a Castellbisbal. Uh-huh. La Festa Major, m'imagino que també. La Festa Major, per suposat, sí, tenim dues festes majors. Tenim un centre, el centre cultural, als costals, que fem unes programacions de teatre, música, que també són magnífics. I per tant, convido tota la comarca que vingui a Castellbisbal a gaudir d'allà. Molt bé, doncs agafem aquesta convidada i amb això doncs, despedim a la Dolors Conde. Moltes gràcies per estar en el nostre programa i a tots vostès els esperem en el proper programa Vallès.